Bienvenidas a Veus, historias mestizas que sanan el mundo. Pedro recorre las lindas de una de las huertas de la comarca del Horta Sud, en Valencia. Va a pie al Centro de Estudios Rurales y de Agricultura Internacional, CERAI, que es la ONG para la que trabaja. Está situada en Catarroja, una de las poblaciones gravemente afectadas por las inundaciones de la Dana. Mira por dónde pisa. No puede evitar pensar que cada nuevo grano que fructifica está regado con el sufrimiento de quienes vivieron la riada en octubre de 2024. Ha pasado un año, pero aún resuena en su memoria aquel torrente de lodo, agua y escombros desbordando los cauces y llevándose por delante la vida de decenas de seres humanos, animales, plantas, hogares, proyectos y sueños. Chicas, asomaros del vernos. ¡Ay, Dios mío! ¡Loli! ¿Y de dónde sale tanto juguete? El coche se va a la mierda. El agua les ha llegado al cuello y no sé nada desde ella desde hace 8 horas. O sea. Madre mía. Me cago en... Veo más que estoy aquí enganchado. A las 2:30 de la tarde, cuando su pareja le llama, ahí ya no respondió el teléfono. Entonces no sabemos si se ha quedado en la pista de silla al salir del puerto de Valencia o si ha podido llegar a su casa. Si quienes asistimos con impotencia a las inundaciones a través de las imágenes y los testimonios compartidos nos llenamos de estupor, ¿cómo será el dolor de los habitantes del Algemesí, Guadassuar, Turís, Xera, Castellar Liberal, Alaquàs, Aldaya, Paiporta, Picanya, Torrent, Massanassa, Xiva, Godelleta, Sedaví, Catarroja? Aunque la naturaleza haya ya cerrado algunas cicatrices, quien pase por allí seguirà encontrando algunes huellas del desastre. A nivell personal, al principi, la primera sensació és d'impacte absolut. Després, moltíssima por per saber que totes les persones més pròximes o les persones amb les quals treballes, al final les persones que tens un contacte estan bé, no? Això és com el primer instinte primari i al dia següent pues una miqueta cobrar consciència de la catàstrofe. I a partir d'ahí, els següents 2 dies pues, era una barreja entre tristesa, també molta ràbia, perquè els primers dies la inacció a nivell d'administracions era, si no total, molt gran, tant a nivell d'administracions autonòmiques com el que poguera haver fet les administracions estatals. Mientras camina, mientras la naturaleza le acompaña, Pedro se recuerda, en voz alta, cómo afectó la Dana a los agricultores del programa Horta Cuina, de la gran zona agrícola periurbana que rodea la ciudad de Valencia. Porque él estuvo allí. Él formaba parte del equipo técnico que participó en la recuperación de las actividades de la huerta. A nivell d'estructura dins d'Horta Cuina pues va ser un revulsiu total. Capgirarem la dinàmica quotidiana al 100%. Jo crec que quasi com bona part de la ciutadania de València i de les comarques afectades. I al final, el mes següent, el 60-70% del treball d'Horta Cuina va ser dedicat a aquests punts d'emergència. No? Tot l'equip tècnic es dedicava bàsicament a gestionar l'acopi del producte fresc dels productors de la tira de contar o bé de l'assat Horta Cuina, dels productors ecològics que estiguera disponible, que estiguera en bona qualitat, que tinguera garantits que no havia sigut afectat per la Dana, i a partir d'ahir era organitzar les produccions, organitzar l'acopi i fer les entregues en els punts. I que al final en l'equip tècnic érem 6 persones, pues pràcticament 5, excepte una persona que estava encara coordinant el servei als menjadors escolars que estaven actius fora de les comarques afectades. Les altres persones estàvem o bé coordinant els palets d'emergència de fruita i hortalissa, altres companys també recolzant tot el tema administratiu i tot el procés de la campanya Cultivem Solidaritat, i això va durar pràcticament 2 mesos.
Concha barre uno de los rincones que aún quedan por desescombrar. El barro, el agua estancada, las basuras, las toneladas de desechos que dejó tras de sí la Dana, cambió la forma de entender la limpieza en la horta. Cada vez que alguien hoy toma una escoba, vuelve, de alguna manera, a los días, semanas y meses posteriores a ese 29 de octubre de 2024. El sonido de las palas retirando el desastre se convirtió en parte de la vida cotidiana de cientos de personas que aprendieron a relacionarse de otra manera. La fraternidad, el apoyo mutuo y la solidaridad se convirtieron en las verdaderas tablas de salvación. Fou un horror. Jo ho vàrem viure, fou un horror i un xoc. Pues al dia següent ja se va reaccionar, varen reaccionar i al marge de les activitats que individualment se podien fer, que en veritat era anar a veure si podíem arribar al poble veí, pues, ens posarem en marxa des de per l'Horta bàsicament en dos coses. Una, en crear quadrilles de suport de voluntaris per ajudar a llauradors. Això se tingué que posposar perquè anaren a llauradors que així ho demanaren. I després l'altra acció que varen posar en marxa de forma col·lectiva des de per l'Horta fon en companyia d'altres organitzacions semblants, agraristes o en les que compartim objectius, fer recaptació de fons econòmics per a poder donar una ajuda, donar un suport. Especialment pensàvem a aquells projectes que perillava un abandonament de l'activitat. Concha formó parte de esta cadena de cuidados a través del colectivo ciudadano Per l'Horta, cuyo principal objetivo es proteger este espacio reconocido internacionalmente por su importancia a nivel agrícola, ambiental e identitario. Empujada por las urgencias, la ciudadanía empezó a organizarse como nunca. Asociaciones y organizaciones de muy diversa índole comenzaron a compartir herramientas, equipos humanos o fondos para salvar la huerta y quienes en ella habitan. En medio de su recorrido, Pedro lo recuerda muy bien. Pues jo recorde que moltes de les persones de forma individual de diferents entitats, com jo i el meu company Piero quan estàvem ajudant en un punt de Castellar, altres persones de justícia que estaven ajudant en Catarroja, altres persones d'altres entitats que també estaven ajudant, i al final era com podem al final organitzar-nos d'alguna forma i tractar de tindre més impacte més enllà de l'ajuda individual amb el nostre cos que estaven fent. No? Ahí és una oportunitat i és que ens va contactar Oxfam, a CERAI, ens va dir que també li agradaria ajudar a nivell econòmic, que les necessitats eren les necessitats dels projectes productius, no? Que si podíem diagnosticar, parlar amb ells, a veure què podien fer, i a partir d'aquest xicotet impuls, entre que hi havia molta gent que volia ajuntar-se per a tindre un impacte major a nivell d'ajuda al sector productiu, però també en temes d'alimentació. I aquest primer impuls d'Oxfam és on es va començar a pensar en promoure una campanya, com van fer altres moltes entitats, en aquest cas una campanya sobretot dirigida a recolzar el sector productiu de xicoteta escala, no? I el sector agroecològic que havia sigut afectat, i d'altra banda també donar aquest servei d'emergència, no? Per a garantir ja no el dret a l'alimentació, sinó una certa seguretat alimentària, i a partir d'aquesta necessitat bàsica és on va eixir la campanya Cultivem Solidaritat. El programa Horta Cuina abastece a más de medio centenar de colegios con frutas y hortalizas ecológicas de temporada y proximidad recogidas en la Horta Valenciana. El fin último es facilitar y consolidar una alimentación saludable, sostenible y de calidad basada en la agricultura local. Después de la Dana, estos trabajos agrícolas cotidianos sostienen una historia compartida difícil de poner en palabras. Julio, agricultor y gerente de Saifresc,
una empresa dedicada al cultivo y la venta de alimentos ecológicos, empuja las cajas llenas con los mejores cítricos orgánicos que ha cosechado esta temporada. Mientras espera la llegada del camión que los transportará, en el interior del almacén, su hijo organiza las cajas de pedidos. ¿Berenjena? Berenjena están. ¿Lotes de mezcla? Sí, están. ¿Cebolla? Están. ¿La seca también? Sí, esa está aquí también. Vale. ¿Cereza? Están. ¿Rabanitos? Están. ¿Shiitake? Sí. Aquel 29 de octubre de 2024, como todos los otoños, estaban en plena recolección. Apenas se habían cosechado las variedades de caqui más tempranas. La Dana se llevó por delante todas las cosechas. Se perdieron miles de hectáreas de cítricos, caquis, hortalizas, viñedos y otros cultivos. Julio vio, impotente, cómo la nave donde tenían el género para vender quedaba cubierta por 1 metro de agua. Y a mí lo que me hacía cavilar, és que nosaltres a casa en línia recta, perquè si no sé si ho sabeu, però des de Catarroja a la plaça de l'Ajuntament de València, si tu te'n vas recte, arribes per el carrer Sant Vicent, arribes a la plaça de l'Ajuntament. I n'hi ha 8 quilòmetres de ma casa a la plaça de l'Ajuntament de València. Vas a València i tornes a peu per veure. I en 2 hores ho han fet. I la sensació d'estar així a 8 quilòmetres de l'Ajuntament de València, a 2 hores apenas a caminant, i que no tingues res, ni que vinga ningú a dur-te res, pues te quedes molt indefens. Entonces, el dissabte jo el que faig és que ja quan tinc telèfon me poso en contacte en Sarai, entraré en coses, dic a veure si podem ajudar a entrar així coses al poble. Entonces el meu fill venia en la bicicleta, venia així, pues agarrava mandarines, agua, cosas así, y les entraron para acá. Que tocaban Los pensamientos de Julio se pierden en miles de detalles mientras sus manos siguen apilando cajas. Él fue uno de los agricultores menos afectados. Como decenas de ellos, ofreció lo que tenía para socorrer a quienes lo necesitaran. Lo que al principio fue una respuesta al instinto de supervivencia como colectivo, a las pocas semanas se convirtió en una organización ciudadana sin precedentes, única en la historia de esta comunidad. No, cada entitat va tindre una tasca a nivell tècnic, doncs algunes més de difusió, altres més tinguérem una tasca de diagnòstic amb el sector productiu i veure com podíem reflectir les afectacions que havien tingut, quines afectacions podien ser cobertes per la campanya i altres que ja estaven o estaven previstes ser cobertes pels seguros agraris o altres que directament eren afectacions més estructurals que necessitaven d'ajudes específiques. Bueno, cada entitat va fer un treball tècnic, també és veritat que n'hi havia que fer un treball administratiu per a, de la forma més àgil, fer que aquestes ajudes pogueren ajudar a arribar al sector productiu. I també una vessant que era molt important és fer tota la comunicació de la campanya per a tractar de captar el màxim de fons a nivell econòmic, que cada entitat va activar els seus departaments de comunicació i amb l'impacte de tots aplegarem fins a on van poder arribar, bàsicament. A pocos kilómetros del sendero por el que camina Pedro, María lava sus manos después de haber trabajado en el huerto. La Dana casi se lleva por delante no solo sus cultivos, sino su proyecto Horta Camí Vell. Ella y su compañero se vieron obligados a reflexionar sobre el modelo agrícola actual y cuál sería su papel como jóvenes emprendedores en la adaptación del territorio a las incertidumbres climáticas. Les respaldan los datos oficiales. La Comisión Europea ya ha avisado que el cambio climático someterá a empresas y trabajadores a nuevos riesgos y adversidades. Frente a ellos, es necesario contar con el apoyo de las administraciones públicas. Por eso, buscan nuevas respuestas. Bé, enguany, després de la Dana, he viscut el procés de recuperació com una barreja d'esgotament,
però també molt d'aprenentatge. A poc vaig comprendre que la cosa anava més enllà de reparar, no? Que havíem de repensar un poc el nostre projecte, de manera que a veure com ens podíem fer més resilients front al canvi climàtic, front a aquestes situacions adverses que anaven a tornar a passar, que hi van a tornar a passar, no? Este abandono y esta negligencia institucional se tiene que pagar. Un año después, las personas que forman parte del programa Hortacuina, como el resto de agricultores y agricultoras, siguen exigiendo responsabilidades a la administración pública por falta de prevención y mantenimiento, por las infraestructuras inadecuadas o deterioradas de las localidades, como la red de alcantarillado, los muros de contención o las carreteras, la respuesta tardía o insuficiente durante la emergencia, la tramitación lenta o confusa de ayudas y la falta de apoyo estructural al territorio rural. Además, están ofreciendo la mayor resistencia a las decisiones de la Generalitat, que ha aprobado un decreto ley que hace posible la construcción residencial, espacios deportivos y aparcamientos en 1/3 de este cinturón agrícola. Mientras esto sucede, una nueva generación de agricultores y agricultoras, como María, se preparan, al igual que otros en todo el mundo, para esta nueva era del planeta marcada por la crisis climática. María y su compañero, por ejemplo, se han planteado vivificar sus cultivos. Abans, principalment, el que teníem era hortalissa i ara volem ficar més varietats de frutals, sobretot varietats que siguen autòctones, que estiguen adaptades ja a nivell local al nostre entorn. És superimportant, ara més que mai, l'agroecologia. No és una opció, pense, sinó una necessitat, que ens dona també les eines per a crear sistemes més diversos, més resilients, més sostenibles, que protegeixen el sòl, que ens ajuden a estalviar l'aigua, que ens ajuden també a protegir la biodiversitat. També és superimportant protegir la biodiversitat per fer-nos, per lluitar contra el canvi climàtic, no? I pense que també l'agroecologia posa les persones i les comunitats en el centre, la qual cosa també ens ajuda a reforçar la sobirania alimentària i els vincles socials. Las voces de Pedro, Concha, Julio y María nos alertan de la necesidad de articular respuestas frente a fenómenos meteorológicos extremos antes de que sucedan, durante y después. No solo a la ciudadanía, sino también a las administraciones. Animan al apoyo a la agricultura que apuesta por modelos más sostenibles de cultivo como clave para frenar la crisis climática. Si quieres conocer más sobre las protagonistas de esta historia, entra en veus.info. Para conocer más historias mestizas que sanan el mundo, síguenos en Spotify, iVoox o en las redes sociales de Medicus Mundi Mediterránea. Queda mucho por escuchar, muchas voces por conocer. Salud! Aquest podcast ha sigut finançat per la Cooperació Catalana. El seu contingut és responsabilitat exclusiva de Medicus Mundi Mediterrània i no reflecteix necessàriament l'opinió de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament.